Som-hi amb la meteo. Arriba el pitjor dia de l'onada de calor a Catalunya, caurà foc del cel amb tempestes seques, que serà la novetat. Primeres imatges des de Barcelona en aquest segon dia d'onada de calor, amb un temps molt monòton i calorós, predomini del sol, amb aquest cel una mica ataronjat a causa del fum dels incendis que estan cremant a diferents llocs de Catalunya, i el termòmetre, que atenció, s'ha enfilat fins als 34 graus a la ciutat de Barcelona. Calma i bonança, que també podem veure des de Tossa de Mar, també en un dia que ha estat força assolellat i amb una xafogor especialment acusada a la costa. Ens anem al port de la Selva, podem veure ja com les platges comencen a omplir-se de gent, malgrat que encara no estem a la canícula ni en el pic d'aquesta temporada turística, la mar molt serena amb bandera verda. I altres imatges refrescants, en aquest cas des de Gavà, són aquests nens, la canalla, que juga amb l'aigua, que s'està hidratant. És molt important aquests dies beure aigua amb molta freqüència, encara que no es tingui la sensació de fred, de set, o en aquest cas cuidar dels nens petits i dels col·lectius vulnerables, i almenys aquest any tenim les fonts que brollen amb alegria. Penseu que aquests últims 3-4 anys, per culpa de la sequera, teníem les fonts inoperatives a les grans ciutats. A continuació, mapa isobàric que ens porta un anticicló infinit. És una situació molt desesperant, un malson que no té data de caducitat. Fixeu-vos que les borrasques estan molt lluny, als països bàltics, tota la resta d'Europa amb aquestes altes pressions que van reforçant la calor, i ara mateix tindrà corda per molts dies. De fet, és una situació que encara podria reforçar-se i alimentar-se més de cara a la setmana vinent amb una nova onada de calor. Per al despenjament, aquí ho tenim, d'un embussament d'aire fred en altura que un altre cop es torna a col·locar a l'oest de Portugal i bombejarà grans masses d'aires càlides que pujaran directament cap a Catalunya. De moment, per aquest dimecres, Catalunya encara està en alerta per onada de calor. Serà el tercer dia i el pitjor de tots. Aquí tenim aquesta alerta vermella, risc extrem per onada de calor a les comarques de la costa i del prelitoral de Girona, de Barcelona, també cap a l'altiplà central, Ponent i les Terres de l'Ebre. A la resta de Catalunya, color taronja, que ens indica perill alt d'aquestes temperatures que seran molt elevades o fins i tot extremes, i només tenim el Pirineu, que podríem dir que se salva una mica, que està en prealerta. Per tant, molta prudència aquests pròxims dies amb els cops de calor. Anem a la previsió del temps, amb el mapa de símbols per dimecres, que ens porta aquest tercer dia d'onada de calor, que, com hem dit, serà el pitjor de tots. Podríem dir que caurà foc del cel, d'una forma metafòricament parlant de dir-ho. Serà un dia de sol espaterrant, sol rostidor durant el matí. A partir del migdia creixeran aquests núvols d'evolució, algunes nuvolades cap al Pirineu, Prepirineu, punts de muntanya que descarregaran ruixats i localment també alguna tempesta, preferentment cap al sector occidental, i després, entre el vespre i a la nit, estarem pendents d'aquestes tempestes seques que arribaran procedents d'Aragó i que podran afectar l'oest de Catalunya. Per tant, haurien d'endinsar-se cap a les comarques de Ponent i de l'interior de Tarragona. En principi són tempestes seques perquè van associades de molta activitat elèctrica, porten poca pluja i, per tant, són aquestes tempestes de molt soroll, poca aigua, però atenció, perquè també venen acompanyades de ràfegues de vent molt fortes i rescalfades. En aquest cas sembla que vindrien de l'oest o del nord-oest i que podrien anar acompanyades d'alguns esclafits càlids. A la resta de Catalunya, sobretot cap a la costa, bufarà aquesta marinada feble amb alguna ràfega moderada, i la temperatura que pujarà lleugerament, tocarà sostre aquest dimecres amb una calor sufocant, màximes de 35 a 40 graus majoritàriament a molts pobles i ciutats de Catalunya, de 30 a 36 graus a la costa, això sí, amb humitats molt elevades que faran que la xafogor sigui asfixiant en aquesta façana litoral, i pics de 40 a 43 o 44 graus al Pla de Lleida i a l'interior de l'Ebre. Per tant, serà un altre dia per suar la cansalada amb nits tòrrides o asfixiants. Doncs bé, anem a l'abans de previsió pels pròxims dies. Dijous tècnicament serà l'últim dia d'aquesta onada de calor. Encara es podran superar els percentils de temperatura màxima. Pel que fa a l'estat del cel, doncs tindrem sol, especialment a les comarques de Girona i de Barcelona. A la tarda aniran arribant bandes de núvols alts i mitjans i també creixeran nuvolades que, amb l'ajuda de la calor, farà que creixin molt verticalment i que puguin descarregar aquests ruixats en tempestes, sobretot al Pirineu i Prepirineu. Atenció, tempestes, perquè localment poden ser intenses i amb aquesta calor seran encara més violentes. També estarem pendents de l'arribada de les tempestes seques que podrien repetir-se aquesta jornada de dijous, que arribarien entre el vespre i la nit cap a l'oest de Catalunya. La temperatura baixa una mica, però encara amb aquesta onada de calor. Després, divendres i
al cap de setmana sí que podrem dir que tindrem una treva d'unes 48 a 72 hores. Una treva, entre cometes, diríem, perquè la temperatura baixa tècnicament ja no serà una onada de calor, però tot i així parlarem de temperatures plenament caniculars. Penseu que la canícula és aquest període estadísticament més calorós de l'any a Catalunya, que va entre el 15 de juliol i el 15 d'agost. Encara no estem en període canicular, però tindrem aquestes temperatures que seran molt elevades. Un divendres que també arriba un embussament d'aire fresc en altura molt desdibuixat, però que serà suficient per augmentar la nuvolositat i per deixar alguns ruixats amb tempestes que seran més nombrosos que els dies anteriors i que a sobre podran aventurar-se a sortir del Pirineu i també afectar alguns punts de l'interior i de la Catalunya central, en principi sense arribar cap a la costa, però aquestes pedregades que podrien ser intenses amb patacs d'aigua importants. Pel que fa a la temperatura, baixa una mica divendres, també el dissabte i diumenge, i el dissabte es podran repetir aquests ruixats i tempestes al Pirineu, Prepirineu, interior de Catalunya, amb clarianes cap a la costa. Diumenge ja sí que sembla que la inestabilitat aniria de mica en mica de baixada, i ja veieu com dilluns sembla que serà aquest dia 1 de la tercera onada de calor, la temperatura tornarà a desbocar-se i sembla que la tercera onada de calor serà encara més extrema i més potent que aquestes dues que hem tingut anteriorment i d'aquesta actual que estem vivint. Per tant, hem de preparar-nos bé perquè encara venen dies de molta calor i sembla fins i tot que es podran rebentar, es podran triturar molts rècords a diferents comarques de Catalunya. Anem acabant parlant dels incendis, amb aquest mapa del perill d'incendis a Catalunya elaborat per al Departament d'Agricultura. Fixeu-vos com està gairebé tot de color vermell o marró, amb aquest risc alt o fins i tot extrem d'incendis a bona part de Catalunya, fins i tot en aquestes zones marrons amb accessos restringit a les zones forestals i als parcs naturals. A la resta de Catalunya també, en definitiva, el perill d'incendis és molt alt, per tant, tingueu molta precaució aquests pròxims dies als boscos i a les muntanyes, i de fet estem en un episodi de simultaneïtat de focs a Catalunya que estan cremant en diferents localitats, en diferents comarques. Podem veure aquest incendi aquí de la Pobla Claramunt que tenim a l'Anoia. Mireu la intensitat d'aquestes flames, ja porten cremades més de 250 hectàrees, fins i tot unes flames que arriben en alguns nuclis urbans. Mireu com arriben aquí el foc a les cases, que tenim els bombers intentant apagar l'incendi, i és per això que hi ha fins a 33.000 persones confinades en diferents municipis de l'Anoia. A banda, continuen actius alguns incendis com el de la Conca de Barberà, el del Segarra, el de Sant Manat del Vallès, i també està actiu, tot i que estabilitzat, l'incendi forestal de les Gavarres i de la Bisbal de l'Empordà. Molta precaució aquests pròxims dies i aneu amb compte amb els cops de calor. Això és tot des del temps del Nacional.cat. Que vagi bé!